Situat a la vall delimitada pel Puig de Maria i el Calvari, Pollença és el nucli principal del municipi, amb més de 8.000 habitants. Format en el segle XVIII, el seu casc històric consta d'un conjunt de carrerons i edificis emblemàtics d'obligada visita. El convent de Sant Domingo, situat en els límits del centre històric, està format pel claustre, l'església d'estil barroc i el Museu de Pollença. El claustre barroc, de disseny regular, consta de quatre corredors porticats amb arcs de mig punt sobre columnes jòniques. El claustre es celebra cada estiu al Festival de Pollença, un festival de música que es realitza ininterrompudament des de 1960. L'església té 10 capelles laterals, cada una decorada amb un retaule de l'època. Presideix l'església el retaule de la Mare de Déu del Roser, amb una imatge del segle XV procedent de l'església del Roser Vell, obra de Joan Antoni Oms. De vora el convent de Sant Domingo hi trobam els jardins Joan Marc, amb una esplèndida mostra de vegetació autòctona. Encara es conserva la torre de defensa de Cala Gran Cristiana, de mitjan segle XV. El Museu de Pollença, ubicat a l'antic convent dels Dominics, destaca per la seva sala de prehistòria i d'art medieval i contemporani. Aquest mandala fou regalat al poble de Pollença per la santedat del Dalai Lama l'any 1990. Amb motiu de la visita que va fer per clausurar l'exposició d'art budista tibetà que es va realitzar a l'església del convent. La plaça Major és el centre social de Pollença, el lloc on cada diumenge es celebra el mercat local. Des de la plaça Major, construïda en el segle XIX, podem observar una de les façanes de la parròquia de la Mare de Déu dels Àngels. L'actual edifici parroquial fou construït durant el segle XVIII. Es tracta d'una construcció de planta basilical voltada amb capelles laterals. L'altar major està dedicat a la Mare de Déu dels Àngels, patrona de la vila. De vora la parròquia hi ha la plaça Vella, centre neuràlgic de la vila en època medieval, i lloc en el qual se celebra la festa del Pi de Sant Antoni. Un dels edificis ubicats en aquest espai és el Casal de Can Llobera, en el qual es pot visitar la Casa Museu, la Biblioteca i l'Arxiu Històric. Can Llobera de Plaça era la casa pairal del Llobera de Gomà. El seu aspecte és fruit de la reforma duita a terme entre 1854 i 1896. A la plaça de l'Almoina hi ha una font en forma d'hídria i coronada per un gall, símbol de Pollença, datada al 1827. És aquí on es representa la trobada inicial del simulacre de moros i cristians, que se celebra cada 2 d'agost. L'Ajuntament i l'actual Col·legi de Montission ocupen l'antic col·legi erigit pels jesuïtes en el primer terç del segle XVIII. L'església, de planta basilical amb capelles laterals, també forma part del conjunt arquitectònic. L'arquitecte Joan d'Aragó fou el responsable de les obres des de 1723 i l'autor de la decoració interior d'estil barroc. A un dels laterals de l'edifici ens trobam amb l'inici de la gran escalonada del Calvari, construïda a final del segle XIX. Aquesta escalonada compta amb 365 escalons que porten fins a l'oratori del Calvari, construït entre 1795 i 1799, la planta del qual és lleugerament el·líptica amb l'absis semicircular. L'interior alberga un grup escultòric del Crist crucificat amb la Mare de Déu als peus, del segle XIV. El Calvari té lloc l'acte per excel·lència que simbolitza la Setmana Santa Pollencina, el davallament del Divendres Sant. Des de l'oratori podem gaudir d'una esplèndida panoràmica sobre el poble de Pollença i en un dia clar la vista arriba fins a Menorca. L'oratori del Roser Vell té el seu origen en el segle XIV. És de planta basilical amb capelles laterals. Entre 1500 i 1525 es van construir les dues primeres capelles laterals i el 1541 es van aixecar les dues restants.
A la fi del segle XIX, l'oratori del Roser Vell va ser restaurat i va adquirir el seu aspecte actual. L'església de Sant Jordi va ser construïda durant el segle XVI als afores de la vila, en direcció a la mà. Constituïa el punt de partida dels pollencins cap a la costa quan s'albiraven pirates. L'actual església de Sant Jordi és de planta basilical i té una capella lateral, oberta el 1770, dedicada a Sant Marçal. El presbiteri és rectangular i està decorat amb un retaule d'estil barroc fet per l'escultor Rafael Torres el 1653. El Puig de Maria, santuari situat a 330 metres d'altura, consta de capella, refectori, torre i muralles, tot construït entre finals del segle XIV i el XV. Hi predomina l'estil gòtic. L'església, d'una sola nau, conserva una popular imatge de la Mare de Déu del segle XIV. El pont romà creua el torrent de Sant Jordi. La seva estructura consta de dos arcs desiguals separats per una columna central, la qual compta amb un petit arc de descàrrega i dos esperons de planta triangular a la seva base per repartir el corrent de l'aigua. La datació del pont romà és tot un misteri.